Un ocelleta de paper que juga amb mi i amb tu també i que guardem per ell si vol venir també. Vine als esplais de la Garrotxa, vine a peu, en moto, en cotxe o en bicicleta si tu vols passar molt bé. El viure en colla ens ha fet créixer i néixer la il·lusió. El joc, la rialla, la gresca, els crits ens mantenen sempre units. Un ocelleta de paper que juga amb mi i amb tu també i que guardem per ell si vol venir també. Vine als esplais de la Garrotxa, vine a peu, en moto, en cotxe o en bicicleta si tu vols passar molt bé. El nostre anhel és diversió i animació en l'esplai i ben mirat. Potser algun dia ens caldrà fer-ho a l'espai.